i com sempre es veuen d'una manera especial. La nostra associació en aquests dies posa el seu granet d'arena col·laborant, com no podia ser d'una altra manera, a través del cant coral, realitzant aquest tradicional concert i participant en els dos actes més emblemàtics de les nostres festes, el dia de la Mare de Déu d'agost i Sant Roc solemnitzant les misses. A més, este concert d'avui està integrat dins de la trobada de corals 2010, patrocinat per la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana, l'Institut Valencià de Cultura i la FECOCOVA, Federació de Cors de la Comunitat Valenciana. Té com a doble objectiu mantenir i divulgar el cant coral a la nostra comunitat. Avui, per a realitzar aquest concert, comptem amb la col·laboració dels nostres amics de Sant Marc de Xert i García Culbe de Vinaròs. Des d'aquí us volem donar les gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Ara, sense més preàmbuls, anem a començar el concert. En primer lloc, actuarà la coral Sant Marc de Xert, ells oferiran les seves cançons. Esta tierra, enamorada de tu, lloraré, aleluya, i òmnia vicit amor. En tots vostès, la coral Sant Marc de Xert.